a totes i a tots. Com sabeu, aquest cap de setmana celebrem les nostres festes de tardor. La nostra festa és un element d'identitat de Sant Feliu i forma part del nostre patrimoni cultural. També és un element de cohesió, de sentiment de pertinença i d'orgull de ciutat, que s'articula al voltant d'un imaginari i d'activitats pròpies creades i realitzades a Sant Feliu. I és un element de participació. La festa de tardor no es podria concebre sense la implicació d'entitats i ciutadania. De fet, només en la seva organització participen més de 1.500 persones i les seves activitats interpel·len a tota la ciutadania. Finalment, també són un element de dinamització de l'economia, perquè la cultura també és activitat econòmica, sostenible, perquè artistes, personal tècnic, empreses de serveis hi participen també a la seva realització. Malauradament, la crisi sanitària, social i econòmica provocada per la Covid-19 ens ha obligat a redimensionar, adaptar i modificar substancialment la celebració d'enguany, en un treball conjunt entre institució, entitats i colles de la ciutat. A les activitats previstes s'aplicaran mesures de seguretat necessàries, aforaments limitats, controls d'assistència, mesures d'higiene i prevenció i limitació d'horaris. En paral·lel, s'ha treballat en una programació virtual que serà complementària a la programació presencial per gaudir-la completament des de casa. I tot això amb un criteri d'austeritat d'acord amb les circumstàncies, reduint el cost total de la festa, però prioritzant la contractació d'artistes, personal tècnic i empreses de serveis de caràcter local. El coronavirus no ens pot guanyar la batalla, no ens pot prendre una de les formes d'expressió més pròpies de l'ésser humà com és la cultura. Ens ha deixat sense abraçades i ens obligarà a reconstruir el nostre teixit econòmic i social, com fem precisament apostant per aquest model de festes, però no ens deixarà sense la nostra creativitat, el nostre art i la nostra alegria. Que gaudiu molt de la festa de tardor i visca Sant Feliu!